Soc la Maria Boix Goday, arquitecta, i visc a la Pobla de Segur. Abans de dedicar-me a la pagesia, em dedicava a l'arquitectura, que a més de tenir aquesta explotació de porcí ecològic, també tinc el meu despatx com a professional liberal. A la meva explotació ens dediquem al porc ecològic. A la producció ecològica, el primer que es diferencia també és el benestar animal. La diferència veurem amb els porcs com estan convencionals amb aquests. Després amb els pinsos, que són pinsos ecològics, que provenen de producció ecològica. I després que nosaltres no utilitzem ni antibiòtics ni res. Tot això es nota directament a la carn final, al producte, que és una carn molt més saludable. Personalment ha sigut un canvi de vida, però estic molt contenta perquè amb aquest nou projecte puc compaginar la connexió directa i diària amb la natura, que és un dels meus hobbies, puc seguir fent l'altra professió meva i a sobre no he tingut que deixar res del que feia abans. He pogut compaginar tota la meva vida amb aquest nou món.